Cinemaforum. Llavors ara la passaran i la idea és que després, si us va bé tots, comentéssim una mica què ens ha semblat i bueno, parléssim una miqueta. No sé si tindreu bon temps o què, però la idea era aquesta. Val? Bueno, doncs ja està, no? Ja? Som-hi? Sí, som-hi. I qui els ulls? A mi no m'estiris els ulls. Vinga, va.